en aquest vídeo el que pretenc és, a partir d'una carpeta de feina, vale? Allà on de qualque manera ja està creat un repositori, per tant jo ja he aplicat el comandament git init, vale? Perquè m'interessa fer el seguiment dels arxius d'aquesta carpeta, que és la meva carpeta de feina. Mitjançant el comandament git add afegiré els diferents arxius, staging index, perquè Git les faci el seguiment. Anem a veure com se faria això des d'un sistema operatiu Windows. Vale, primer de tot, obrim la consola mitjançant cmd, vale, i navegarem per la subcarpeta allà on vull fer el seguiment d'aquests arxius, allà on de qualque manera he creat el repositori. Vale, el comandament que utilitzarem aquí és cd, vale, change directory. Running the change directory, cd documents, starting documents, el que vull navegar, todo, dir és per veure el contingut del directori, carpeta, cd java i barra dir, cd java, dir, cd 17, i ho tinc aquí. Vale. Ara veig el contingut i com podeu veure aquí tinc un arxiu .java i un arxiu .class. D'acord? Vale. Anem a veure l'estat en què se troba el repositori en aquest cas. Vale? Com podeu veure, git status, vale? Podem veure que de qualque manera m'està marcant de qualque manera que aquests dos arxius que tenim, el .class i el .java, no se fa el seguiment. Vale? Jo m'interessa fer el seguiment, per tant, incloure-lo l'índex, el staging index que diuen ells, allà on de qualque manera què vol dir això? Que en el proper commit, quan jo faci aquesta foto, aquesta instantània de com està el sistema en aquell moment, incloure els arxius que m'interessa. Vale? Per tant, per afegir aquest, si verifiqueu, com ho faré? Pues, git add base .java. D'acord? En aquest cas, de qualque manera, bueno, aquest warning no us preocupeu, això és per tema de joc de caràcters, perquè jo l'he exportat d'un Linux, vale? No hi doneu atenció, i simplement el que vull ara, de qualque manera, l'he inclòs, i si ara te'n fes git status, vale? Com podeu veure, m'està dient, escolta, en el proper commit jo tinc aquest arxiu que estic fent un seguiment i de qualque manera l'inclouré. És un nou arxiu que inclouré. I aquest d'aquí, si t'hi fixes, me diu, escolta, en aquesta carpeta hi ha aquest, però tu no hi fas res. Vale? Tot depèn, simplement m'ho indica. Per fer el commit, com ho faig? Fer la foto. Git commit, i on anem, paràmetre per missatge, i què és? I hem d'especificar un missatge. El meu commit. Intro, i bueno, si verifiqueu aquí me diu, d'acord, vale, un fitxer canviat, i bueno, de qualque manera. Si ara faig, torno a mirar l'estat, git status, vale, d'acord, vale, m'està dient, escolta, vale, tinc aquest arxiu que no faig seguiment i l'altre, com que ja ho tenc commitat i no ha sofert cap canvi, no el tenc present. Bàsicament això seria. Si ara vull veure els commits fets d'aquest repositori, hi ha aquest comandament que se diu git log, que em permet de veure de qualque manera, vale? De qualque manera, en el meu català, correu electrònic català@edit, ha fet aquest commit a la branca master, en aquest cas, a la branca master, i s'ha generat un hash que ens permet identificar aquesta versió, que seria aquesta. D'acord? Bueno, espero que hagi estat aclaridor com afegir aquests recursos perquè els incloguem en el repositori de Git. Gràcies.